Estar al carrer, a la fresca. Eixir a la porta de casa amb una cadira, veure els veïns, els de tota la vida, i fer comboi fins a les tantes. Els nostres barris i pobles s'omplin a l'estiu de les persones que més nits a la fresca han viscut. Els nostres majors. I si era la porta al carrer, i a parar en el veïnat, i això era abans. Clar, abans no n'hi havia aire condicionat i entonces la gent eixia de les cases perquè feia calor. Feia calor, claro. I prenien la fresca abans de dormir per anar-se'n al llit ja més fresquets. Més fresquets. Moltes voltes veníem així i ells s'ajuntàvem 10 o 12 i parlàvem de lo que venia el dia. El raonar en el veïnat i en les amistats i veures dia a dia que te contes el que fan els fills, els nets, no sé. Sí, perquè jo ara mateix a Des ha trobat una veïna de mon pare que feia temps que no la veia i clar, és quan ja refresca perquè quan fa la calor no va haver llis així. Però ara ja és al revés, perquè acaben els xiquets a les escoles i se'n van a les casetes, als xalets, i ja se queda el poble més buit. Claro, no hi havia tampoc el que hi ha avui. Això és la veritat. Abans era més familiar, avui ja... En tots els carrers, moltes famílies acaben de sopar per prendre la fresca. Però moltes, sí. Jo me compte per mi també. Caixa Popular, on toca estar.